i entrenar justament el verb que vol tornar a conjugar Vicente Moreno, que avui, Miquel, ha optat justament no per la llei del silenci, sinó per tot el contrari. Efectivament, Jaume Marte, no ha evitat cap tema Vicente Moreno. Ha estat una roda de premsa de 36 minuts, segurament el rècord en aquesta temporada, i qui sap si també la roda de premsa més llarga en els dos anys i mig que du, que suma Vicente Moreno com a entrenador del Real Mallorca. Ha parlat de tot, fins i tot de l'interès del Futbol Club Barcelona per Ante Budimir i també, òbviament, del gran partit que té demà el Mallorca, l'important partit que té demà el Mallorca contra l'Alavés. La bona notícia que ha rebut aquesta setmana és que té a tota la plantilla disponible, que demà pot triar entre els 26 jugadors que té a la plantilla i que ell podrà fer la convocatòria i l'11 inicial sense cap tipus de problema, ni de sanció, ni de lesió.